Hola, bona tarda, benvinguts a la Universitat Oberta de Catalunya. Aquest acte de presentació del Màster Universitari d'Advocacia, que, com probablement sabeu, és un tema del que llargament se n'ha parlat perquè ja va ser previst per una llei que es va aprovar l'any 2006 i posteriorment, després de pràcticament 6 anys des de l'aprovació d'aquesta norma que preveia que per accedir als col·legis d'advocats caldria que els llicenciats i els graduats en dret haguessin de realitzar un màster i superar un examen, doncs finalment ha arribat el moment en el qual les universitats ens hem hagut de posar a treballar en la preparació d'aquest màster i en breu els graduats en dret hauran de posar-se a treballar, a estudiar amb aquest màster i a preparar-se per poder superar l'examen i d'aquesta manera tenir els requisits que preveu la normativa vigent per poder accedir als col·legis d'advocats. Hem volgut contextualitzar aquesta presentació del Màster Universitari d'Advocacia amb una conferència que pronunciarà en Jordi Estalella sobre la preparació dels advocats i també aquest acte comptarà amb una presentació en sentit estricte del màster a càrrec de la seva directora de programa, la Blanca Torrubia. La veritat és que tot el procés d'elaboració d'aquest màster ha estat objecte d'una complexitat més enllà de l'estrictament acadèmica, a la mesura en què ja des de la seva aprovació la llei 34/2006 va ser força debatuda, tant pel seu propi contingut com per el fet que es retrotreia la seva entrada en vigor en un període, un lapse de temps de 5 anys, probablement ha estat el període de vacatio legis més llarg de la història normativa del nostre estat. I si aquest procés no havia estat prou complex, ple d'incertituds, s'ha anat fent encara més complexa en els darrers mesos, a la mesura en què la pròpia norma ha estat objecte d'una primera modificació per al Reial Decret Llei 5/2012 i posteriorment en la tramitació parlamentària d'aquest Reial Decret s'han anat introduint diferents modificacions del propi text de la llei 34/2006 que encara ha fet més complexa tot el seu contingut i sobretot ha fet que hagi afectat a un conjunt més divers de persones. Com està la situació en aquest moment? Doncs, com probablement sabreu, perquè així ho han anat explicant els mitjans de comunicació en els darrers dies, en l'actualitat el Senat està tramitant una modificació de la llei 34/2006, segons la qual aquesta llei s'aplicarà únicament als graduats en dret. Per tant, això vol dir que a partir de l'entrada en vigor de la llei únicament hauran de fer el màster universitari en advocacia i superar l'examen d'estat aquells estudiants que hagin obtingut el títol de grau. I per tant, a diferència del que preveia la llei 34/2006 en el seu text original, els llicenciats, acabin quan acabin, no hauran de cursar el màster ni superar l'examen. Aquesta és una situació diferent i que ens planteja un repte no només pels estudiants sinó també per les pròpies universitats que després d'un temps d'haver reflexionat sobre com pensàvem que podíem formar els futurs advocats ens veiem que l'entorn i les exigències de l'ordenament jurídic han canviat i per tant que hem de repensar bona part dels nostres plantejaments sobre el futur màster d'advocacia. En la mesura en què la Universitat Oberta de Catalunya ja feia temps que volíem i que veníem reflexionant sobre com pensàvem que nosaltres podíem formar els futurs advocats, la veritat és que aquests canvis legislatius del darrer moment no ens han afectat pel que fa al propi concepte del màster universitari d'advocacia, perquè en la seva estructura, i després ho explicarà en deteniment la Blanca, la seva estructura del màster manté els mateixos trets que els que ja havíem concebut abans de les darreres modificacions normatives, però sí que ens ha afectat pel que fa a la gestió d'aquells estudiants que havien començat a estudiar dret, la llicenciatura de dret amb nosaltres i en aquest període des del 2008 fins al dia d'avui s'havien adaptat per diversos motius, perquè havien pensat
que els era més rentable passar al grau que no acaba la llicenciatura pel nombre de crèdits que havien de cursar, altres perquè pensaven que l'aposta i la renovació metodològica que hi havia al darrere del grau era més interessant que mantenir-se la llicenciatura, altres per altres motius diversos, van passar de la llicenciatura al grau de dret. I per tant ara es troben davant la circumstància que la llei no se'ls aplica en aquest punt i per tant hauran de cursar el màster quan si haguessin seguit a la llicenciatura s'haguessin vist que d'un dia per l'altre no havien de fer el màster ni superar l'examen. En aquest moment la universitat, conscient de la situació d'aquests estudiants, està estudiant, està analitzant quines són les possibles solucions al problema particular que es planteja o que s'ha pogut plantejar aquest col·lectiu d'estudiants. I jo us puc avançar que la nostra voluntat com a Universitat Oberta de Catalunya i en particular des dels estudis de dret i ciència política és donar la solució més favorable als interessos dels estudiants en el marc del que preveu el nostre ordenament jurídic. És a dir, que en aquest sentit intentarem fer la interpretació més flexible i més positiva sempre i quan sigui possible i confiem en que les properes setmanes us pugueu donar una resposta satisfactòria i adequada a les vostres expectatives. Però en aquest moment la veritat és que encara no tenim una resposta que estem, insisteixo, treballant i que confiem que en les properes setmanes us puguem donar. Bé, la meva intervenció simplement era per contextualitzar la sessió, per reiterar-vos la benvinguda a aquesta universitat. En tot cas, tindrem temps que pugueu formular preguntes al voltant d'aquest tema i de la resta de qüestions que vagin sorgint al llarg de la sessió. Jo ja us avanço que malauradament hauré de marxar a les 8 del vespre, però en tot cas el Jordi i en particular la Blanca, com a professora i directora del màster universitari d'advocacia, podrà donar puntual resposta a qualsevol pregunta que vulgueu formular sobre aquesta qüestió i en tot cas jo m'ofereixo que em pugueu adreçar qualsevol pregunta a través del correu electrònic al campus virtual. Jo ara passaré a explicar-vos una mica el que és el programa del màster, però si bé abans de tot sí que m'agradaria agrair a les persones que han col·laborat amb nosaltres per tal de poder fer aquest pla d'estudis orientat cap a la vessant que està comentat o que us ha comentat el Jordi. Això que és el coneixement aplicat, també el que estem buscant és que sigueu advocats resolutius, que és el que en aquests moments estem buscant. Tenim aquí un exemple de col·laboració, no només el Jordi, també el Rafa Orellana, pel que fa a la part de probàtica, que han col·laborat amb nosaltres en el disseny de la memòria, però també en el disseny dels materials. I de fet, tant el Jordi com el Rafa han preparat una assignatura que es diu Habilitats tècniques de l'advocat, que si veieu, que és la segona. Com que teniu el fulletó, si voleu podem anar comentant com es prepara, com hem dissenyat i com es desenvoluparà, que en principi serà un màster de duració d'un any i mig. Bé, doncs el que us comentava, aquest programa que hem preparat amb molta cura i amb molt carinyo i perquè volem això ser un referent en el nou model d'advocats i és per això que vam decidir comptar amb especialistes no només típics dels que ja us va parlar el Jordi, com són la magistratura, advocats tradicionals, personal administratiu, funcionaris, sinó també amb experts que ja estan introduïts en aquest nou model de negoci, perquè de fet pensem que és el model cap a on hem d'anar. Nosaltres com a formadors i vosaltres com a estudiants de la UOC i com a futurs advocats. I aleshores hem preparat ja
hem fet el disseny comptant amb tota aquesta perspectiva que ens ha proporcionat a aquestes persones, i que és no només el coneixement, com us parlava, el coneixement general, sinó ja l'aplicat, persones que ja que tenen una especialitat en la seva vida que permet agafar aquesta tècnica de la que us parlava i que per això les hem tingudes en compte. A l'hora de fer aquest disseny hem pensat en el tipus d'advocats o de perfil que vosaltres com a estudiants teniu quan esteu cursant en aquests moments el grau de dret. El vostre perfil és diferent al que seria el perfil mitjà d'una persona que es matricula a una universitat presencial. Us he de dir que des del Col·legi d'Advocats sempre ens comenten que quan els estudiants de la UOC han fet les pràctiques, han cursat l'Escola de Pràctica Jurídica, manifesten una sèrie d'habilitats provocades per el fet d'haver fet els estudis, d'haver cursat per mitjans virtuals, que us donen un plus. I el que volem és que, com que vosaltres ja teniu un perfil específic, anar encara més enllà i posar-vos al capdavant del que serà el futur de la professió. Per això, si us fixeu, hem triat com a eslògan "Prepara't per al futur de la professió". Tot i que vosaltres, ja us repeteixo, vosaltres ja com a estudiants de la UOC ja teníeu agafades moltes habilitats, però encara volem anar més enllà. I això és una mica el que jo queria comentar-vos de cara a ja entrar en el que seria el disseny del pla docent. La primera assignatura, que té una càrrega de 6 crèdits, com us havia dit, nosaltres venim obligats a l'hora de preparar l'estructura del màster. Com sabeu, ja la llei d'accés, però després el Reial Decret 775 del 2011 ja establia una sèrie de requeriments que havia de tenir el màster, com ara la durada, el fet de les pràctiques presencials, tota una sèrie de qüestions que teníem que treballar. Aleshores vam fer els 3 semestres que vam preparar el disseny del pla docent en aquests 3 semestres i ho vam fer tenint en compte tots aquests requeriments. El semestre comença amb el primer semestre amb la professió d'advocat. La professió d'advocat és una assignatura que està pensada per agafar els coneixements de tipus deontològics, que com sabeu són molt importants, i especialment de cara a aquest nou model que ara volem que vosaltres que sigui el vostre referent. També és important tenir aquí en compte els elements deontològics, que són molt importants, saber delimitar perfectament fins a on podem anar. I aleshores sí que ahí estaria aquest conjunt de coneixements que sí que cal que els tingueu. També en aquesta assignatura es veurà el que us comentava el Jordi, el que seria la gestió del despatx, la part de màrqueting, la part de facturació, la part de declaració de l'IVA, com si el dia a dia del treball d'un advocat, pel que fa a la promoció també, etc. I, per suposat, estarem en contacte amb les noves tecnologies. Com sabeu, ja està funcionant, comença a funcionar cada vegada més l'oficina judicial. Cada vegada és cert que el contacte amb el procurador i la presència física es reduirà i això ho hem de tenir en compte. Això, juntament amb el tema de la justícia gratuïta, la gratuïtat de la justícia i l'accés al torn d'ofici, serien les matèries que s'engloben dins d'aquesta primera assignatura. Després,
sí que m'agradaria aclarir-vos que totes aquestes assignatures comptaran amb noves eines metodològiques que ja no es limiten a les que coneixeu la majoria de vosaltres, que són les del pràcticum, ja l'Ambloc i tot això, ja anem més enllà. Disposarem d'eines, ara els serveis informàtics estan treballant per poder mantenir videoconferències alhora, una pluralitat, per poder treballar les habilitats orals, escrites, etc. Tot un seguit que ja quan una vegada estigueu a dins ja ho veureu. Les habilitats tècniques de l'advocat, que és l'assignatura que és la segona, per ordre, en aquesta assignatura es treballa a les habilitats orals i escrites, com preparar amb adequació una demanda, qualsevol escrit de caire forense i també com interpretar-lo. I de la mateixa manera com exposar adequadament el que serien les conclusions, com fer un interrogatori amb eficàcia, anar en compte amb determinat tipus de pregunta que poden ser una mica el que es diu en l'argot jurídic dirigides, és a dir, la manera en què tu planteges una pregunta pot ser que ja provoqui la resposta i això pot perdre la vàlua del que és la pregunta. Totes aquestes eines, aquestes habilitats es treballaran dins de l'assignatura habilitats tècniques. I és aquí també on hem decidit posar la part de probàtica, pel que fa, que és aquí el Rafa Orellana, l'expert, i que també col·labora amb nosaltres i ha elaborat materials, per poder valorar adequadament, en especial la intervenció dels pèrits dins del procediment. Aquestes dues assignatures són com generals de coneixements per a l'advocat, tècnics i sobretot per al dia a dia. Però també aquests coneixements els aplicarem a cadascuna de les assignatures que després treballem. O sigui, quan ja comencem per habilitats litigioses, que serien el procés civil 1, procés penal, procés civil 2, que està al segon semestre, el procés contenciós administratiu i laboral i està també l'administratiu. Aquestes assignatures que són de caire litigiós però sí que es treballen dins de les mateixes, es treballen totes aquestes habilitats. I el que farem, hem pensat, vosaltres ja heu treballat el que és el processal, o sigui, aquí el material que s'ha treballat va més enllà, perquè ja són estudis, són materials que agafen la part pràctica de l'exercici de l'advocacia i tota la problemàtica que normalment es presenta quan una persona està al judici i les qüestions que planteja als clients, els dubtes que normalment un advocat, el que hem mirat de fer és uns materials que, seguint el que seria cadascun dels procediments, sí que puguin resoldre tots aquests dubtes que vosaltres com a advocats en un moment donat podeu tenir. I tots aquests elements són els que donen la seguretat a un advocat, que quan un acaba la llicenciatura o el grau i diu i ara jo que soc advocat, és una mica dur, perquè realment no tenim cap habilitat, no sabem. De fet, és una anècdota, però jo quan la primera vegada que vaig anar a un judici és que no sabia ni on em tenia que posar. Jo estava esperant i quan ja esperaré, que serà el meu seient, serà el que em toqui. Totes aquestes qüestions, el que volem amb aquest màster és que les tingueu molt clares, que no tingueu cap dubte. I és per això que en el disseny dels materials del màster, en l'elecció dels consultors, estem tenint molta cura de cara que tot sigui rodó. Després, jo ara no parlaré massa perquè si voleu saber en profunditat quin és el contingut, quan acabi la meva intervenció em podeu fer preguntes, però poder accedir a, ja sabeu, a secretaria, pla d'estudis i advocacia. A part d'això, comptem també avui amb el que és el tutor d'inici del màster en advocacia, que és
el Narcís Baget, i no sé si algun de vosaltres ja heu tractat o el coneixeu, perquè és l'encarregat de donar-vos suport pel que fa a la matriculació de les assignatures, a la informació del que és més adient per vosaltres, a la temporalització dels estudis, tot això. D'acord? O sigui que tenim també aquí la presència del tutor d'inici, que és Narcís. Si voleu també podeu comptar amb ell per qualsevol qüestió. Una vegada fetes o treballades el que serien les habilitats litigioses, tenim també un parell d'assignatures que estan pensades per el que nosaltres denominem les habilitats no litigioses, que seria més aviat el dia a dia d'un advocat que fins ara coneixíem com a advocat d'empresa. Hi ha una assignatura que és dret societari de la contractació i dret de danys, que és una de les assignatures, que són qüestions que es treballen amb molta freqüència per qualsevol advocat i que no necessàriament acaben en judici. Són qüestions que el que necessiten és com l'elaboració d'actes de les societats, la redacció de contractes, però amb coneixements que siguin aplicats, com us parlava el Jordi. El dret de danys, de vegades ja no cal anar al judici per fer reclamacions, perquè hi ha altres tècniques que són, que també, que no ho he dit, però que és important que ho sapigueu, que és l'enfocament del màster també cap a la mediació i l'arbitratge. D'acord? Que això sí que també forma part de l'assignatura habilitats tècniques de l'advocat. I penso que és una dels fets diferencials també que hauria de ser per vosaltres, que és tenir un cap de mediadors i de persones que no volen provocar els plets, sinó evitar-los. I això també penso que ha de ser un tret característic de l'advocat de la UOC, tenir en compte que qualsevol plet és un trauma per les parts, petit o gran, però és així. I en la mesura en què un advocat té la possibilitat d'evitar-lo, és un favor que fa a les parts i que fa a la societat. I aquest canvi de mentalitat en un advocat també és molt important que ja estigui present en el moment que vosaltres ja us formeu com a futurs advocats. Dins de les habilitats no litigioses es troba també l'assignatura de laboral i fiscal, perquè les declaracions dels impostos i tot això són també qüestions que normalment no acaben en un plet i que es treballen amb assiduïtat per qualsevol advocat. I qüestions laborals d'assessorament, que seria l'assessoria jurídica de treballadors, de nòmines i tot això. Seria la part d'habilitats no litigioses. Després hi ha tot un seguit d'assignatures optatives que en formen un total de 12 crèdits i que vosaltres podríeu triar entre tres blocs, tres grans, de fet, blocs que seria el que és el dret de l'empresa amb operacions de fusió i adquisició d'empreses, i amb dret i mercat, o sigui, ja més enfocat cap a l'exercici com a advocat d'empresa o amb l'especialitat com a advocates de dret societari. Hi ha també especialitats de dret fiscal, fiscalitat internacional, fiscalitat duanera, fiscalitat a internet, fiscalitat local, són assignatures d'especialització de dret fiscal més concretes. I després també hi ha una branca que seria de drets humans, que és ja potser la més específica, però que també no per això menys interessant, que és la protecció als mecanismes que com a advocats disposeu per poder defendre els drets fonamentals i les diferents instàncies on es poden defensar aquests drets. I aleshores vam pensar que estaria bé també podeu triar una miqueta en funció dels vostres interessos les assignatures més adients. I una vegada
terminat el segon semestre, que si veieu l'itinerari acadèmic està pensat en els... Suposant que el màster es faci en un any i mig, però normalment sí que ja sabem que vosaltres com a estudiants de la UOC, que de fet és un fet diferencial per nosaltres, que podeu triar una miqueta més en funció de les vostres disponibilitats i obligacions. Aleshores, veieu que el primer semestre són 30 crèdits, pensant en un desenvolupament a temps complet. El segon serien els 24 crèdits i el tercer semestre és el de les pràctiques amb els despatxos d'advocats. Com sabeu, nosaltres hem estat... Ja és previst per la llei que s'ha de fer sempre un acord amb un conveni amb un col·legi d'advocats. Nosaltres l'hem fet amb l'ICAB, amb l'il·lustre col·legi de Barcelona, però som conscients que quan ens ha fet el Jordi la pregunta d'on veniu, cadascú del seu lloc. I sí que és cert que s'han de fer en despatxos, han de ser pràctiques presencials, però el que m'agradaria que tingueu en compte que sí que sabem la vostra situació i farem que el desenvolupament d'aquestes pràctiques sigui el més còmode possible per vosaltres, tenint en compte les vostres necessitats, el contacte amb els professors, amb els advocats, professors tutors, i tot això sigui d'una manera que vosaltres us permeti seguir treballant, que de vegades és el que esteu fent i coneixem la vostra dificultat per deixar el treball per poder cursar aquest màster, i tot això el tindrem en compte de moment. El que hem fet, aquí hi ha massa detall pel que fa oi que no hi ha massa detall pel que fa a les pràctiques, però sí que hem pensat, el disseny és tres blocs temàtics de pràctiques en funció dels despatxos, de les especialitats dels despatxos, on es preveu que vosaltres desenvolupeu aquestes pràctiques, que seria un despatx de tipus civil mercantil, que serien 10 crèdits ECTS de pràctiques, que tot això es tradueix en 150 hores efectives. Un altre despatx, que seria el despatx penal, per desenvolupar el que seria la pràctica en el que nosaltres anomenem delinqüència comú, i també la pràctica en advocats propis de les empreses, del penal de l'empresa. I finalment, el tercer bloc de pràctiques, volem despatxos on es treballin el dret administratiu, seria un despatx administratiu, i dret laboral, el despatx seria social, per treballar a aquestes específiques branques del dret. I amb això acabaria la presentació del pla d'estudis. Us repeteixo que podeu ara i després amb el Narcís, a mi, a secretaria, el suport docent que ja en disposeu si esteu a la UOC, i si no mitjançant les nostres adreces o a la informació de secretaria, contactar amb nosaltres per poder plantejar tots els dubtes que tingueu, i estarem encantats de poder resoldre-les.